Vale, espera, un moment. Ara confirmo una miqueta. Vale, guai. Doncs empecemos, comencem. Pepsi. A veure, arreglamos el pelo, Així. I comencem. Bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores. I no sé si coneixeu aquest joc, però, senyors, m'ha caigut a les meves mans ni més ni menys que Final Fantasy XIV a Real Reborn amb la seva expansió Heaven's Ward. Què ha passat? Doncs que he tingut el joc, no? I ja està, ja he perdido he perdut vida social, he perdut vida social amb aquest joc, no sé què farem, però bé, ara el que teniu aquí, no sé si se'n ven bé, no sé si se'n ve bastant el micròfon amb aquest micro que tinc aquí. Ara el que esteu veient ara, jugadors i jugadores, és la demo que ens podem descarregar per la Store de Final Fantasy XIV Realborn. O sigui, jo encara no he posat el joc original, o sigui, encara gaudeixo de 14 dies de connexió, d'acord? I el primer de tot és que, bueno, veieu, tinc en primera persona, el Final Fantasy XIV el que és genial és que podem posar primera persona. I el que us vull dir és que ara estic a nivell 9 i la gràcia del meu personatge és que arribant a nivell 9 dius, ostres, doncs ja deus tindre un equip bastant interessant i tot això, no? Sobretot que la demo ens deixa anar fins a nivell 20. Perdoneu, que tanco un moment la finestra per reduir soroll, perquè podeu... mira, gràcies. Gràcies, Ivo, per confirmar que el veu i el so va perfecte. De fet, aquest programa va dedicat a la gent que no volia jugar al Final Fantasy XIV, que preguntava i sobretot, com no aspiro a grans viewers ni tot així, ho faig perquè em ve de gust fer aquest Twitch i perquè m'ha sortit ara, però sobretot se'l vull dedicar justament al meu amic Ivo, perquè era un joc que es feia moltes preguntes sobre aquest joc, volia saber com funcionava, s'havia intentat baixar la demo però no l'havia sortit bé, bueno, tot això. És un programa dedicat als fans de Final Fantasy, als meus amics i sobretot a Ivo, que sempre s'havia preguntat com funciona aquest joc, val la pena, ara ho veurem. Doncs bé, només començar, no, el que deia. Podem escollir, que no us he presentat el joc, us explico mentre em passés una miqueta. Abans que res, tinc un personatge que es diu un arcanista, que és una espècie de mag, estic a nivell 9 i direu, ostres, a nivell 9 ja deus tindre un equip xulo. Doncs això és la pinta del meu personatge a nivell 9. Això és la pinta del meu personatge a nivell 9. Una espècie de Rincewind del mundo disco, Això és la pinta del meu personatge a nivell 9, sabent que el meu personatge en un principi era així. D'acord? Aquest és el meu perso. Aquest és el meu perso quan comences l'aventura, un arcanista, d'acord? Llavors, ostres, amb el disseny tan xulo que tens al principi del joc, com és que el primer equip de nivell 9, de nivell 5 que et donen és això. Vull dir... no.
Però bueno, el que farem és, bueno, ja veus la pinta que tinc, bueno, de fet hi ha un moment en el joc que ens demana de tindre un equip mínim de nivell 9. Llavors el que farem és posar un disseny més normal, perquè és que odio aquest disseny de personatge. Val, i ens deixarem així amb aquest sombrero de mago, perquè sóc un mag, no deixa de fer. Doncs bé, primer de tot, la demo està una mica limitada a nivell de certes coses, com la Mock Station i tot això, però bueno, anem a parlar una miqueta de Final Fantasy XIV. És un joc que em vaig descarregar la demo ahir, d'acord? I el joc m'ha caigut avui a les meves mans, d'acord? Ha caigut perquè ha anat en contra de la meva voluntat, bueno, en fi. De la meva voluntat no, vull dir, ha sido así. El destí ha sigut que Oriol, els jugadors que el den Ororu es compreix al Final 14. D'acord? Bé, primer de tot, a veure, comencem el joc, vale? Com podríem començar? Al principi del joc, d'acord, depèn de quin personatge escollim, anem a parar a un poble, a una de les regions del joc. Abans jo he acabat caient a el que es diu a Limsa Lominsa, d'acord? És un país portuari, que ara farem una petita visita, us ensenyaré una miqueta els gràfics del joc, d'acord? I llavors comencem, com tot MMORPG, comencem amb un tutorial de ara vaig aquí, ara vaig allà, ara faig això i faig l'altre, no? Llavors al principi és una mica lent, perquè és una mica tutorial, ens explica una miqueta com funciona. Podrem després, arribat a un punt, fer una miqueta les quests que volem fer, d'acord? Però és molt recomanable, us recomano molt de començar a fer les quests que ens demanen una miqueta la gent del poble per dues raons. Una, per conèixer la zona principal on comencem, i segona, per habituar-nos una miqueta al sistema de joc, al control, a lo que podem fer, als equips, als objectes, als raccourcis que hi ha aquí, que en francès, vale? Com es diu això? Podem escollir deshabilitar ràpidament, d'acord? Els quick... com es diu això? Bueno... no me'n vinda... Bueno, en fi, és igual. Els atajos que tenim aquí, no? Per escollir. Aleshores, una mica... Bueno, més que res... A veure, primer de tot, si teniu preguntes... Ivo, si tens preguntes, demana, no hi ha cap problema, i els altres també, pregunteu. D'acord? Primer de tot, a veure, com funciona aquest MMORPG, d'acord? No he jugat a gaires, vaig jugar al principi a un gratuït que es deia Aura Kingdom, però a les 2 hores em va esfreir el joc, em vaig tornar l'elo, no entenia res del que m'explicaven. En canvi, al Final Fantasy XIV no passa el mateix. Final Fantasy XIV també ens tornem una mica perduts, d'acord? No sabem ben bé com funciona, però amb els petits tutorials que hi ha al joc, a poc podem fer coses. Aleshores, bueno, primer, més que res, us vaig ensenyar una miqueta aquesta ciutat que es diu Limsa Lominsa, d'acord? D'acord? Us dic una cosa, és una passada l'ambient d'aquest joc. Limsa Lominsa és el primer poble i única ciutat que conec ara de moment en el joc. És una espècie de ciutat portuària, molt xula, us faré passar una miqueta pels jocs, i a mesura que anem mirant els jocs us explico una miqueta les diferents quests que puguem fer. A veure, les quests que ens donen al principi és el típic d'anar a matar bitxos a un tal lloc, parlar amb tal tio, portar-li un objecte a l'altre, vull dir, fem de Vespa aquí, Vespa allà, vale? Però, perdó, el que ens permet és conèixer la ciutat i conèixer les diferents coses que podem fer, no? Aquí, justament, per exemple, una cosa que us vull explicar d'aquest món, que és una passada, és que és un món viu. Ara mateix, fins al 7 de setembre, hi ha els focs, hi ha una espècie de festival estiuenc, i cada tant temps, a la nit, fan focs artificials. Una passada. Inclús que podem seure aquí i gaudir de les vistes. Molt xulo. Vale, us aniré explicant a mesura que anem comentant. És una mica en desordre, però és que no he sapigut de fer-ho d'una altra manera. Bé, en el joc ens podem teletransportar en els diferents jocs, no? I abans necessitem aquestes pedres, d'acord? Aquestes pedres les toquem, amorritzem amb elles, i abans després ens permet teletransportar-nos en diferents llocs del joc, d'acord?
Abans hi ha personatges PNGs, no? El que passa és que, per exemple, està ple de jugadors i us dic una cosa, que és una flipada. No m'he trobat, a part dels que comencen, hola, a part dels que comencen, que sempre porten el mateix equip, altres personatges que ja tenen nivell 20, 30 i tot això, tenen una armadura completament diferent dels uns dels altres. No he trobat dos personatges iguals, i és el que m'ha flipat d'aquest joc. Per exemple, bueno, aquí tenim un PNG, no?, que és la... no sé com se llegeix, la Hono. El joc el tinc en francès perquè no està en castellà, d'acord? Dic que no està en castellà i està en anglès i he dit, bueno, com dintre de poc tinc que treballar de professor de francès, un altre cop dic, no estaria malament tornar a llegir francès. Excusa, o sigui, jugadors caldenc, parla en català, fa un tuit sobre Final Fantasy XIV en francès. Llavors aquesta és una noia que porta un restaurant que, bueno, que ens ha demanat una quest d'anar a buscar un material, o sigui, d'anar a matar uns bitxos, d'acord? Però fixeu-vos que és una passada aquest joc, d'acord? Anem a explorar una miqueta el lloc. Llavors el que podríem aprofitar és... no sé si em queda alguna quest per fer. Així és alguna quest senzilleta, perquè sé que hi ha alguna quest que no he fet. Sé que hi ha una quest que no he fet. O si no anirem a l'exterior per fer alguna quest que sé que fora de l'Imsa Lominsa sé que puc fer alguna quest. Si veieu que el Twitch es pare molt, digueu-m'ho. Si no, de totes maneres, el vídeo el podreu veure per YouTube, al meu canal de YouTube, els jugadors caldenc, demà. Intentaré penjar-lo avui perquè ja el pugueu gaudir de demà. Bueno, aquí és una part central, d'acord? Això és una pedra d'èter, per dir d'una manera. Abans d'aquesta pedra, quan harmonitzem amb ella, la podem, diguéssim, la podem registrar com a lloc de punt de tornada. O sigui, podem teletransportar de dues maneres. O teletransportar-nos normal, amb les pedres que hi ha, amb una màgia que ens permet teletransportar-nos en diferents tipus de pedra i en diferents nivells. I aquesta, la que ens permet... A veure, us ho explico. És una mica difícil, perquè jo inclús fins ahir no vaig acabar d'entendre. Llavors tenim desplaçament, tenim teletransportació, que ens permet teletransportar-nos a les diferents ciutats que hem conegut o diferents llocs que hem conegut, i si agafem repatriament, d'acord, ens envia a un lloc que hem escollit, d'acord, concret. En aquest cas és aquí a l'Imsa Lominsa, que és amb aquesta pedra, d'acord? Bueno, si us lieu i teniu alguna pregunta, m'ho dieu. Aquí és un joc bastant d'Euràsia, com veieu està ple de jugadors. Veieu, com us dic, per exemple, veieu aquest jugador és molt diferent d'aquest d'aquí, perquè és una raça diferent. Però veieu, els personatges són una autèntica passada. Vull dir, és genial, és un món viu. O sigui, bueno, clar, és la meva primera experiència com a MMORPG i la veritat és que he al·lucinat, no? Al principi és veritat que és una mica tosco, però el joc es veu tan enorme que és al·lucinant. Aleshores, el que us volia ensenyar és... No, aquí és el Bastingajo, espera. Vale, anirem a la part del comerç, d'acord? Aquí no sé si hi ha alguna quest que pugui fer, espera. Perquè m'agradaria ensenyar-vos, perquè sé que se'm va quedar alguna quest així aquí a part. Oh, trucada! Trucada. Aló? Aló? Aló, guru? Pues está... Estás en directo, tío. Ah, molt bé, molt bé. No, és real, és real, és real. És real, com la vida misma. Sí, acabaré... El Twitch acabaré en una horeta així, menys o menys. Cap a les 10:30 o les... No, sí, és així, els jugadors caldenc és així. Vinga, guru, cuida't. Era el guru, un altre amic, que li dedico també al programa, que deu ser el tercer viewer que tinc. Genial. Genial. Llavors, hi ha moltes coses. Hi ha moltes coses a comentar. No sé si acabarà amb una idea clara o no, però bueno. Vale? A veure, aleshores, el que jo volia ensenyar-vos una miqueta era la zona comercial del joc, d'acord? Ensenyar-vos una miqueta què es podem comprar, què no podem comprar. Vale? Veieu?
també, evidentment, parlarem del sistema de combat, no us espereu. El sistema de combat, jugadors i jugadores, aquí hi ha una quantitat de jugadors imbestials. Tenim 5 viewers. Bon dia, tarda nit, jugadors i jugadores. Aquí hi ha una quantitat de jugadors bestials i com us hi fixeu, podem posar la primera càmera a primera persona, veieu, no tots són iguals, veieu? És que és una passada. Vale, 2 segons. Hola, mamá. ¿Cómo estamos? Vale, ¿qué pasa? Sí, ¿no? Vale, mamá, mamá, una cosa, estás en directo. Que estoy haciendo un programa en directo. No, pero ¿todo bien? Vale, ma, muy bien, después te llamo, chao. Vale, la gran fan, la millor seguidora del món, Bueno, de moment, si hi ha alguna cosa que... Si veieu que el vídeo es penja molt, m'ho dieu per Twitch, sisplau. Val, llavors, clar, per això, tornem una mica enrere. Vale, aquí és la zona comercial. Abans, els que han jugat al WoW segurament no els hi pilla... O sigui, no sé si és millor que el WoW, suposo que el WoW és molt millor perquè porta molts anys que aquest joc. Aquest joc solament porta 2 anys. Però sí que he trobat que és, a la base és simple, molt simple, i que jo, un tio com jo, que no ha jugat mai als MMORPG, s'acabi fusent, no? Abans aquí tenim els diferents menús que ens venen diferents coses, d'acord? Tenim des de materials, des d'objectes a utilitzar, tenim una borrada, tenim el típic les armes i tot això. Més tard en el joc, cosa que encara no puc fer, es podem comprar com servents, com ajudants, perquè ens permeten vendre els objectes, posar-los a la venda, gestionar certes coses. Vull dir que en aquest sentit, a nivell d'objectes, hi ha tot un rotllo de poder gestionar coses automàticament, deixar un tio que s'ocupi de vendre les nostres coses i tal. D'acord? Bé, simplement, doncs mira, farem una cosa, us explicarem una miqueta... us ensenyaré una miqueta, si voleu, us parlarem una miqueta del sistema de joc. D'acord? Que m'hi perdo, la ciutat és enorme, la ciutat és bastant enorme. No dubteu en preguntar, perquè vull fer una miqueta també, una miqueta a la carta també. Escolta, Oriol, com funciona això? Hòstia, el joc què tal? Després el que sí que us faré una cosa, el que sí que us explicaré és una cosa que he estat buscant per internet i no he trobat. Bueno, he trobat al final, després de molt buscar i inclús de mirar en 15.000 fòrums, una cosa que em preocupava bastant de passar la versió prova a la versió física, d'acord? I ara us explicaré la cosa. No sé com han de ser per sortir del poble. No. l'Ivo pregunta sobre el sistema de nivell, les perks, els treballs i el sistema de batalla. Bé, el sistema de nivell és com un Final Fantasy, però una mica situat a un MMORPG, o sigui, us explico. Vale, aquí tenim l'elecció de personatge, d'acord? El nostre personatge va pujant de nivell a mesura que fa combats i fa quests, d'acord? Arrel d'això doncs, guanya diners, guanya objectes molt típics de Final Fantasy, com poden ser pocions, èters, etc. De moment som hem descobert això. Després, a nivell de les perks, com funciona? De moment el meu personatge, al principi del joc escollem una classe, d'acord? Espera, que això està aquí a personatge, com veieu el menú és una mica de bèstia, però... aquí, veieu? Tenim diferents disciplines, d'acord? Abans jo, quan vaig començar el joc en arcanista, tinc el meu nivell 9 d'arcanista, però a mesura que avancem al joc, quan estem a nivell 10, 20, 30, cada 10 nivells podem optar a fer altres coses i millorar certes classes. Llavors, per exemple, puc ser un arcanista, però després puc ser un mag negre, que és el que jo volia ser al principi, però em vaig equivocar, que és un elementalista, l'elementalista pot derivar un mag negre, però també podem ser un gladiador. Llavors, com funciona això? Això funciona anant a les guildes, als gremis, perdó, que anem trobant al joc. Per exemple, si jo vull ser un arcanista i mag i gladiador, doncs tinc que anar al gremi de gladiadors, fer la quest de principi, i llavors, a partir del moment que jo m'equipo una arma
objectes bueno, sobretot l'arma, i objectes que són pròpies del gladiador, pujaré aquesta perk, per dir d'una manera, aquesta disciplina de gladiador. Llavors, l'interessant és que podrem barrejar les dues coses. El cas és que hi ha un moment, que això sí que és un punt que en el joc, que arribat a un nivell podem barrejar, o sigui, si som gladiadors i arcanistes, obtenim màgies úniques d'aquesta barreja, d'acord? Que això és el que he anat llegint, d'acord? Llavors el que sí que és interessant és això, que podem fer diferents coses, i podem no solament coses de lluita, com pot ser gladiador, arquer, mag, maquinista, astromancient o el que sigui, sinó que també podem fer petites feines com pot ser miner, botànic, pescador, alquimista, una miqueta com a l'Skyrim i al WoW, o sigui, els que juguen al WoW va d'això igual. O sigui, podem fer armadures, podem forjar armes. Llavors aquestes coses també ens permeten millorar el nostre personatge d'una altra manera. I això es fa també, per exemple, per ser alquimista, tot això és el mateix. Hem d'anar a un gremi o algú que ens ensenyi això, ens doni un equip estàndard, i a partir d'aquest equip estàndard podem fer les altres coses. D'acord? El sistema de quest és molt, molt, molt senzill, d'acord? Perquè és simplement anar a parlar amb un personatge. Ara sí puc sortir on estava, perquè està sent una miqueta la història principal, d'acord? I us ensenyo una miqueta com funciona ara el sistema de combat. Ara en quadrat. Me sembla que podem sortir. És que no sé si... sí, espera. És que és una mica... Al principi és una mica complicat, situar-nos, però el joc a poc a poc... que no tinc cap missió, un cuc. No tinc cap missió. Llavors no puc situar-me si vaig bé per aquí. Bueno, sortirem per aquí. A veure si podem marxar per aquí. Però em sembla que per aquí era un camí una miqueta més llarg, però bueno. El sistema de combat és molt, molt senzill, i no... Veieu que tinc ple de... No, aquí em sembla que no marxo a cap lloc. Vale, aquí no és. M'hi perdo encara, amb l'Insanomínsa és una ciutat bastant totxa per ser la primera, i això és una de les moltes ciutats que podem veure en el joc, o si no, espera, fem una cosa molt més fàcil, ens teletransportem no sé, a Sant Halo, el teletransporto i ja prendré pel sac. És que fa poc he desbloquejat la teletransportació, d'acord? Si hi ha alguna cosa de les coses que no he explicat, digueu-m'ho, pregunteu. Llavors intentarem fer una quest, per exemple, aquí aquest senyor d'aquí, el Gurkhan, ens dona una quest principal del joc, que és aquest icono d'exclamació però amb aquest saplece de flama. Les altres quests són amb aquell símbol que veieu aquí a baix, però sense les flames. La història de moment sembla bastant clàssica a Final Fantasy. Comencem, arribem com un aventurer a aquest poble de l'Imsalominsa, ens apuntem a un gremi d'aventurers, i ara d'això comença a haver petites històries de, per exemple, uns antics pirates que viuen aquí, que s'han tornat pagesos, d'acord? I es veu que hi ha una espècie de trama de que alguns volen fotre una miqueta en l'aire perquè com explicar-ho? Hi ha una espècie de petita trama de moment de que en aquesta ciutat viu del comerç, i es veu que hi ha una espècie de pirates que posen una miqueta el problema d'aquest comerç, i sembla que vagi relacionat amb unes... com es diu? Amb uns cristalls. Vull dir, la història és molt Final Fantasy, vull dir, hi ha una història, trobem un personatge molt especial que ens diu que ets l'escollit, que això és l'únic que és al principi de la teva gran aventura, bueno, lo típic, però el que enganxa més no és la història en si, sinó el món en si, no? Vull dir, la quantitat de coses que podem fer, no? Per exemple, parlem amb aquest senyor que es diu Cambar. Necessita d'algú per llibrar una superpoció, d'acord? Llavors tenim aquí la recompensa en experiència, que és bastant poca degut al meu nivell. Bueno, no està malament, 637, però bueno, hi ha missions que ja em comencen a donar 800 i pico. Llavors podem escollir, depèn de quines missions, o ens donen un set de coses, o aquí ens donen per escollir. Per exemple, aquí
ens donen un cinturó de cuir, que és pel combatent, pels que fan lluita, no màgia, una bufanda per a la cintura, que dona intel·ligència 1 més espírit 1, fa el principi del joc, i unes peces de coure a la Genkes o a la Joaso, es veure que és una moneda de l'antic empiri legendari d'Alak, i és una moneda que la podem intercanviar per a altres coses. Llavors acceptarem aquesta quest. Ens hem de portar una superpoció a un pavo. Hem escollit una quest. Hem de portar una superpoció a Wydolev. Ah, sí, mira, aquí hi ha un jugador amb un xocobó que a nivell... Mira, oh, i grifos i tal, madre mía. Espinin. Mira. Un xocobó! Jo vull un xocobó! Perdó. S'ha teletransportat. Perdó. És l'emoció. L'emoció de veure un xocobó. Sí, podem muntar xocobós i altres animals. A nivell 10 podrem llogar xocobós i a nivell 20 podrem tindre el nostre propi xocobó, que el podrem canviar de color seguint una sèrie de coses. Tornem una miqueta amb el que ens ha demanat. Ens ha demanat d'agafar una superpoció. Llavors, el que podem fer és anar a missió al diari. Llavors ens diu, portar una superpoció a Wydolev, a la granja dels colons. El que passa és que jo m'assembla que no tinc superpocions. Abans potser haurem d'anar a comprar una. A veure, ens anem a mirar una miqueta a l'inventari. Sí, tinc superpocions. Poció, no, matèria, poció de llum, Bueno, com a Final Fantasy, hi ha pocions, hi ha èters, d'acord? Hi ha objectes que ens pugen l'experiència durant un temps, i després hi ha molt material, d'acord, que serveix per intercanviar-lo, o si som alquimistes, o armers, o el que sigui, ens serveixen per crear diferents coses. Això és molt clàssic ja en aquests jocs de rol, el rotllo Witcher, no té que ser un MMORPG, d'acord? Aleshores, superpocions no tinc. Llavors, si jo estic una mica perdut i dic on puc anar a buscar una superpoció, anem al diari, escollim la quest, i novament tenim una opció que és mapa, que ens indica on tenim que anar per portar la superpoció. Que no sé si també potser hauríem d'anar a comprar una. Ens hem d'anar a portar una poció. El que passa és que potser farem és teletransportar-nos directament a la ciutat, comprar una superpoció. Anem a dins a l'Oinsa. Escoltem. He tornat una miqueta a encargar, però normalment, sí, cada uns segons encargar, però no és exagerat. Anem a comprar una superpoció directament. El que està guai és el clima del joc. Aquí, per exemple, ara comença a fer una mica de boira, però després ja fan dies que fa sol, que en plou, vull dir, el clima és bastant variant i és una cosa que a mi m'agrada bastant de detall. No sé si aquí li puc comprar... No, això és més bé equip, articles d'equip. Armadures, no... Cuina? Sí, perquè podem ser cuiners també, Aquí, superpoció, veieu? Doncs comprem una superpoció. 146. Llavors, jo crec que ens podem transportar a la nostra central. Ensenyem-nos una miqueta. Després us ensenyo una miqueta al voltant del món, que té pinta, primer al principi, ens podem passejar bastant una miqueta per tot arreu, però és que el mapa mundi és bastant bèstia. I vaig arribar a un punt que em vaig perdre, em va matar uns bitxos molt totxos, una espècie de molvols una mica raros.
em van tondar i vaig dir, vale, no hay que irse muy lejos. El meu personatge es diu Ororu d'Escaldes, no em cabia el jugador escaldenc. Abans vaig posar Ororu d'Escaldes. Una mica cut el meu personatge, a veure si més tard podem tindre l'equip més guai. Vale, una cosa, ara per exemple al mapa veieu que hi ha un punt d'exclamació, vale? Això són missions que trobem optatives pel mapa mundi, val? Que podem fer. O sigui, en el mapa mundi podem trobar dos tipus de missions, o aquestes que són optatives que apareixen de tant en tant i es poden anar repetint, d'acord? O unes que es diuen alees, que és d'una zona, no sé si aquí hi ha una per aquí d'alea. Sí, ara us ensenyaré també. Són missions que apareixen tot de cop, vale? Que demanen... vale, sí. Vale, ara Ivo, ara t'explicaré... Vale, primer explicarem això, ja que estem aquí explicant aquestes miniquests. I després explicarem si he fet alguna cosa amb algun jugador. Això ve arrelat amb les quests que ara us explicaré. Per exemple, si anem a parlar amb aquest cultivador, cosa que ens demana... Vale, caus bé. Vale, s'ha fet mal per culpa d'uns talps. Vale, llavors... Vale, el nivell recomanat és 6, soc 9. Vale. O sigui que no hi ha cap problema. Llavors això és una alea també, que podem escollir. Vale, llavors aquí, per exemple, ens demanen de eliminar aquests talps. Llavors, el sistema de combat, vale? Aquest enemic marxitxat, llavors, jo tinc una espècie de màgies aquí que amb L2 les tinc assignades un botó, per exemple, amb L2 em rodona, faig aquest cop bàsic, amb X enveneno, d'acord? Amb triangle, doncs tenim un temps de resposta, puc tornar a apretar, l'apreto. Llavors amb triangle em curo. Llavors, amb quadrat puc invocar un familiar, que és una habilitat especial de l'arcanista, que és ni més que menys que Rubí, del Final. Tinc un mini Rubí conmigo. D'acord? Llavors, veieu que aquesta... Bueno, i aquest... Vale, i el sistema de combat és així, escolleixo amb l'LR les habilitats, d'acord? Que les puc assignar on vull, i després tenim fins a 8 panells de diferents habilitats, o sigui que ens podem equipar fins a 8... O sigui, fins a 8 panells d'aquests amb 8... 4, 8, 16... Sí, és correcte, 4, 4, 8, sí, més 8, 16. En cada panell ens podem equipar fins a 8 habilitats. Bueno, jo en la de 8 tinc gestos, d'acord? Però vull dir, perquè veieu la quantitat de coses que ens podem equipar. Però llavors és molt senzill. Jo m'apropo al talp aquell que tinc que matar, apreto X, aquest m'ataque, evidentment, va més a prop. Abans, amb esquerra i dreta puc seleccionar l'adversari, i a dalt a baix puc escollir l'aliat, d'acord? En aquest cas, per exemple, aprofitarem per curar l'Esmeralda, que és bastant de tunda. Ara és una mini-quest aleatòria d'aquestes de nivell 6, vull dir que no té més. Llavors ens atacarem amb l'arcanista. El cas és que l'arcanista és un mag, per tant m'he d'allunyar una miqueta i atacar. El cas és que si jo, per exemple, faig una màgia, el cas és que no sé si l'aconseguiré aquesta. Si faig una màgia, per exemple, i me'n moc, la màgia s'interrompeix, vull dir que per tant tinc que estar quiet. És bastant fàcil, veieu? Vull dir, sembla una mica lío, però és bastant per torns, vull dir, no és molt difícil, d'acord? Llavors, per exemple, aquesta quest optativa... Per aquí veig que em volen explicar una cosa, ara acabarem quan acabem. Per exemple, aquestes quests s'acaben quan, per exemple, aquí, si tinc que eliminar uns talps, s'acaba quan hagi eliminat una certa quantitat. Tinc 12 minuts per eliminar els talps que em demanen. Llavors, aquí, per exemple, veieu, ara hi ha algú que està participant amb mi en aquesta quest optativa, que intentarem curar. Sembla que sí. No, no pot curar. No podem curar. Aquí. Per què no puc curar-la?
Això és una cosa que, per exemple, no he entès gaire, perquè en aquestes quests de Lea podem participar tots, però no puc influenciar sobre els altres. És el que no acabo d'entendre de molt bé, perquè és una segona qüestió interrogacions que... Bueno, aquí hem acabat, d'acord? Hem acabat amb aquesta Lea, amb aquesta event random. Abans veieu que ens donen una certa puntuació. Depèn de la participació que hagin fet, ens donen més o menys punts, d'acord? I això passa igual amb les quests que fem amb gent. Si fem una quest amb algú, que coincideix amb la nostra quest, i fem un equip, ens demanen d'anar amb el seu equip, fem un equip, fem aquella quest, llavors la quest, el que pegui primer a l'adversari s'endú més experiència, d'acord? O sigui, els enemics, el primer que pega és el que s'endú més experiència i té més probabilitats del loot. I els altres també poden guanyar el loot, però amb una menys probabilitat i amb menys experiència. El que sabeu és que també compta el grau de participació. Si tu participes molt en aquella quest, en nivell dels combats i tot això, la proporció d'experiència i de la possibilitat de loot també s'augmenta. D'acord? O sigui, si ets un passota i vas a una quest i no fas res, com m'ha passat alguna vegada que vaig a una Lea però arribo massa tard i no acabo de participar, no em donen res. Vale, llavors aquí, per exemple, de tant en tant en el joc ens dona, com acabem de començar, ens expliquen coses. Acabo de tenir un objecte d'alta qualitat, vale? Característica que, vale, és un objecte d'alta qualitat, són millor que els objectes normals. D'acord? Vale, alguns, vale, marca que s'assemblin, els objectes d'alta qualitat no poden ser... Vale, o sigui, tenim... Vale, abans vull mirar que tinc d'objecte especial. Algo tindré, un objecte d'alta qualitat, però no sé què és. No sé el que és. És que no sé el que m'han donat. D'objecte. O sigui, això és el que... Ah, és això. Vale, sí, la vaga. Vale, veus per exemple... Vale. Deu ser aquesta. Deu ser aquesta. Segurament, espera. Vale, no. Aquí no. Aquí. Vale, aquí em puc equipar... Vale, un anell, ok. Vale. Espera un moment perquè els objectes... Ara sí... Bé, podem tornar a mirar una miqueta els tutorials que hem vist abans, d'acord? Aquí. És que m'ha dit que hi ha un icono. Vale, tenen un icono especial. Vale, abans no és això. És el que em deia jo. A veure, deixa'm mirar una miqueta. Potser és aquest. No. Abans no sé què podia ser. M'hi perdo, una miqueta, però bueno, era per una miqueta per donar-vos també el meu punt de vista en aquest joc, Però segurament deu ser aquesta vaga. Però és que no surt l'icona. Aquesta és la roba corta aquesta tan cutre que tinc. No. Ah, no, és aquesta, és aquesta. No. Bueno, és igual. Ja acabarem d'explicar. Bueno, però el que veig hi ha objectes... Bueno, és que ara no vull estar una mitja hora aquí perdent temps del Twitch. Simplement, d'acord? Potser és algun objecte que no em puc... Bueno, jo diria que és aquesta vaga. Jo diria que potser és aquesta vaga, però no veig l'icona. Bueno, això ja miraré. Però bueno, per el que veieu hi ha objectes una mica especials, Vale. Què més? L'Ivo m'havia preguntat abans una altra cosa. Bueno, hi ha lo de les quests, no? Que podem fer... Bueno, sí. Bueno, sí, una cosa. El familiar que invoquem
familiar que invoquem té... Bueno, amb l'arcanista, Això és possible amb l'arcanista. Té una sèrie de... Si apretem un altre cop R1, té les seves pròpies habilitats i coses que podem demanar-li fer. Podem fer que faci el que vulgui, podem fer que sigui passiu, que defensi, que obeeixi el que jo li demano de fer amb els punts aquests que tinc. Vull dir, és bastant complet, també li podem demanar de fer coses. Però bueno, jo de moment el deixo libre action, perquè ja a vegades em lio amb els comandos. D'acord? Perdó. Ara anem a acabar aquesta quest. Passem pel pont. Però veieu, el món és bastant flipant, I això que només és un bosc, però és molt gran. És molt gran. Fixeu-vos amb el mapa. Espera. Fixeu-vos amb el mapa. Bueno, aquí és una zona petita, però és que està ple de zones d'aquestes. Està ple. Està ple. Està ple de zones d'aquestes. Hi ha com una borrada. Una borrada. Aquesta no sé si la 5ª o 6ª edition al joc, saps? Però anem a intentar fer la Lea aquesta. De moment el que està bé és que els enemics no ens ataquen si no els ataquem. Vull dir, saps? Podem passar bastant del tema. Vull dir, no ens trobem amb enemics, ostres, ara m'ataca aquest enemic i tot això. Vale, aquí hem de matar mandragores. Podrem aquesta penya. Mandragores. Perfecte, perquè veus, jo per exemple, com soc un arcanista, em puc posar una mica lluny, menys de... Per aquí ja tinc una mandragora que m'està tomant els nassos. Aquí. La foto. Per què? Que... veus, per exemple... No sé si puc reviure aquí. No sé si puc reviure... Sé que es pot reviure la gent, però és el que us dic, en aquest mode de Lea, no sé per què, no pot... Hòstia, m'han matat, tio. No m'he fixat en la vida, tio, que l'explicant, tio... Que pensava que es podia tondar. Que bèstia. Sí. Ostres, tio, m'han tondat, tio. Que no m'he fixat, tio. És que, clar, de mandragores me n'he carregat 500. Clar, no pensava que em matarien, tio. Que burro, tio. Explicant, no m'he fixat amb la vida. Bueno, quan ens maten podem tornar a la ciutat d'origen, on hem demanat d'estar connectats, d'acord? Transportem-nos. Vale, ens han tondat aquí d'una manera molt tonta. Ostres, no m'he fixat ni que... Ara sí encara hi és la Lea aquesta, sí. Pues voy a tener mi venganza. S'ha jodido. Claro, explicant, claro, soy un hombre, no puedo hacer dos cosas a la vez. Però bueno, parlant una miqueta de les meves expectatives d'aquest joc. Jo en aquest joc, quan al final em vaig descarregar la demo per curiositat meva de cultura videojueguil, no? Que se'n diu, i llavors tenia por de que em passés com l'Aura Kingdom, no? Que deia, buah, si l'Aura Kingdom ja vaig perdre la xaveta perquè no entenia res del que m'estaven explicant en el joc, vull dir, em vaig perdre completament. En aquest joc, al principi és molt toston d'ara ves allí, ves allà, ves a parlar amb aquest, no sé què, al principi és molt, molt lent, però clar, el cas és que estem acostumats a jocs de tindre l'acció immediata, no? Llavors, quan és un joc que ens demana una mica paciència, diré, tranquil·los, ara us explico una miqueta com funciona, clar, ens posem una mica nerviosos, no? Aleshores, al principi és una mica toston, però després fem petites quests i ens anem posant una miqueta com en el lloc, no? Però és veritat que al principi és una mica lent. Ara intentarem atacar a les mandagores aquestes, invocarem el meu col·lega, des que venga a pegar-me.
vale? Lo bo és que no m'interrompeix la màgia, per tant, està bé. Vale, ara l'he envenenat, tinc una màgia per envenenar. I després un altre que fa el danyo, el mal fàcil. Puc pegar amb el llibre, però... La qüestió és que el meu familiar s'ocupi de... Però veieu, el sistema és molt senzill, Puc parar el joc, saps? Em paro, apreto L2, faig la màgia, envio a atacar, vale? El meu familiar està posant amb aquest d'aquí, no, curo. Això sí, en les àrees no puc ajudar a la tropa, però sí que en els equips sí, perquè quan fem un equip amb algú, una quantitat de jugadors, una cosa molt important és la fixació dels enemics. Ara mateix tenia fixat el meu company, el meu familiar, i no podia atacar. Per què? Perquè tinc que tornar a apretar X per seleccionar l'enemic i atacar. I m'està matant a Picho un altre cop. Curo, però tinc molt bona cura amb l'arcanista. Hem de ser una mica ràpids. O sigui, el sistema de joc és molt senzill, però hem de ser ràpids i hem d'estar conscients on tinc el cursor. O sigui, on està apuntant el meu cursor. Per exemple, ara el tinc en lliure. Ara, així, veus? He d'escollir bé, quan atacar, on tinc el meu cursor d'atac i tot això. Llavors que el meu familiar pot enviar a vegades a prendre pel sac alguns enemics. Ara encarregarà un tinc. Ah, no, ja està. Llavors he guanyat 500 d'experiència i 10 de moneda. No està malament, no està malament. Ara anem a portar la superpoció... Bueno, com tot en MMORPG, tempanes i fas coses que no hauries de fer en un principi. Ara us ensenyaré una miqueta... Bueno, ara anem a portar la superpoció a aquest tio. Farem una quest de la història, perquè veieu una miqueta com es desenvolupa la història, perquè veieu una miqueta el que s'hauria de fer normalment en el joc. I després deixaré uns 10 últims minuts per qui estigui connectat, per fer preguntes i explicar-vos els dubtes que jo he tingut quan m'he descarregat la demo, perquè no les tingueu, i la meva opinió personal sobre aquest joc, si el recomano o no, o el que sigui. És veritat que no és un gameplay molt interessant, la veritat, però bueno, és perquè veieu com és una partida normal en aquest joc, no? Tampoc és qüestió d'ensenyar-vos, però també us explico el que he llegit del joc, que és el que ha fet que m'acabi comprant el joc. I això. Vale. Abans, aquí està, la culpa d'aquests pirates, no tenim superpocions, etc. Abans, per exemple, aquí és una quest que hem de donar un objecte. Llavors, em surt el menú, X, selecciono la superpoció, que em surt il·luminada, no puc escollir una altra cosa més, i X, donar-li... Bueno, jo poso la càmera en primera persona perquè m'agrada la cara de la penya. Vale, ok. Vale, bueno, aquí explica que no es un poquillo la vida complicada. Vale, abans hem acabat la quest i abans podem escollir el que vulguem. Llavors el que jo escolliré serà aquesta xapa, aquesta bufanda. Vale? I ja està, ja he fet una quest. Però clar, és una mica quest de Vespa aquí, Vespa allà. Dóna'm la superpoció i tot això. Però bueno, perquè després us explicaré... He vist gameplays, del mode història, he vist... O sigui, he vist punts interessants de la història que us vull explicar, que fan que el joc sigui aquello guapo, aquello arribat al nivell punt 20-30, que és quan realment comença. És com, bueno, com tots els jocs, Passa en el Destiny, passa en el... bueno, passa en molts jocs, vull dir, en molts jocs que al principi els 10 primers nivells de joc és una miqueta... Així és una mica pesat. Doncs, per exemple, aquí... A veure... Veus, aquí sí que puc ajudar a la noia, veus? Per exemple, ara la curaré a la noia. Veus? Em surt Luna i Nori, veus? A mi, como me gusta saludar a la gente. Passa, tia! Ah, deu estar pujant de nivell o fent alguna cosa. Hola, tia. No, així, vale. Adiós.
És una home gata. Bastant sexy. Bups. Abans anava a parlar amb ella un moment. Hola, veus? La saludo cordialmente. Buena señora. ¿Cómo está usted? Pero es lo que mola d'aquest joc MMO. Ah, mira, se río. Yes. Estoy ligando por internet. Un nerd. Hermoso. Dejaremos un ok. Y nos vamos a despedir de ella. Hasta luego, chavala. Cuídate. Adiós. I és el que em mola de la comunicació no verbal en els videojocs, És la comunicació no verbal. I és el que em fascina d'aquest joc, no? Clar, jo no he jugat al WoW i a l'Aurora Kingdom li vaig donar 2 hores, que era el tutorial, i vaig acabar fins als nassos. Però aquest joc és això, que és un món que hi ha altres jugadors en el món, que parles i com si vius com una realitat alternativa, no? Ara, anem a fer la missió d'aquesta, d'aquest tio. Veieu la... que volia aportar de l'humus. Vale, ens demana humus. Vale, ens demana l'humus fer. Vale, tinc que anar a un tio que és el Rotwida. Vale. He de parlar amb un tal Rotwida. Vale, que aquest Rotwida, mirem en el mapa on està. Vale, està una mica més lluny. Vale, per parlar amb ell. I ens donarà la quest aquesta de... d'això. Però bueno, el que jo he vist interessant d'aquest joc, hi ha raids, hi ha... cacem monstres, per exemple. Bueno, això no és exactament... tenim un carnet, vale? Amb diferents coses. Llavors tenim, per exemple, l'arcanista té un bestiari, vale? Que si el completem aconseguim experiències i coses, vale? I és caçar bitxos. Podem caçar per o sigui, m'he trobat un caçador, un PNG per ahí, que m'ha dit, hòstia, si fossis un caçador donaria caces, val? Bitxos per caçar. I abans vaig estar buscant i és una miqueta com en el Final 10, no sé si els que hagin jugat al Final 10, llavors recordo que hi havia una caceria de bitxos una mica més xungos i tal, doncs això hi és. O sigui, en aquest joc el que hi ha de guapo són, o sigui, si heu jugat molt als Final Fantasy i us agradaven els extras del Final Fantasy, rotllo les armes del Final 7, els bossos una mica bèsties, les quests a part que podíeu fer en el mode extra, tot això hi és en aquest joc, però en MMORPG. És a dir, podem lluitar contra bosses especials, podem lluitar contra les invocacions, podem lluitar contra el Leviathan, contra el Ramuh, contra el Bahamut, són combats especials, rotllo fer un equip i lluitar contra un bitxo en diferents nivells de dificultat, etc. Vull dir, hi ha de tot, de tot, de tot. I events que passen solament durant un temps, vull dir, és un joc que està ple de coses i que inviten a descobrir-lo. I per això llavors aquest joc jo m'he acabat pillant. Clar, la gràcia és que ve amb 30 dies, aquí ho posa, aquí petit, ve amb 30 dies de prova, llavors ho provaré 30 dies i mira, si m'agrada, m'agrada. Perquè clar, aquest joc també té un altre inconvenient, que és que cal pagar una quota. Vale? Si tu vols jugar al mes has de pagar una quota d'uns 10 euros i algo, o sigui 11 euros o així, que això després en tornem a parlar. Anem a parlar amb la Rotwida. Vale, és un joc que es diu La Cassola, vale, La Cassola. Vale, hem d'omplir 3... Hem de recollir 3 sacs d'humus a la Cassola. La Cassola deu ser una zona, vale, que és aquesta. És la zona, veieu en el mapa, que tinc indicada en vermell, d'acord? El que passa és que no he trobat una manera de... Tenim una manera d'apuntar... Ah, a veure, l'Ivo ens pregunta quin és el cap de nivell. La demo, bueno, per començar la demo, també... aprofitarem per explicar una cosa. Espera, vamos a poner nuestro personaje reflexivo. Vamos a ponerlo reflexivo mientras explico esto. Us explico. Actualment el joc, ara amb l'expansió, amb Heavensward, els personatges poden arribar fins a nivell 60. El cap normal en el joc era nivell 50, vale? O sigui que tenim 60 nivells.
I amb youtubers que he vist i de sons us dic que amb nivell 60 dona per moltes coses. Vull dir... tela, vull dir... Bueno, és com mirar un final. Els finals arribem a nivell 60 i la quantitat de coses que hem adquirit arribant a nivell 60 amb un Final Fantasy són enormes. I aquest és un cas, això és un cas igual. Vull dir, en aquest joc a nivell, a sobre amb la quantitat de treballs que podem fer, que després m'assembla, si he llegit bé, hi ha una manera de treure's punts d'una perk, diguéssim, d'una disciplina per posar-la a una altra, vull dir que hi ha diferents combinacions, Llavors, en un principi, el cap actual del joc és nivell 60. La demo, us explico una cosa, la demo és de 14 dies, però solament ens deixa posar fins a nivell 20. Això què vol dir? Que si juguem a la demo, si jugueu a la demo i arribeu a nivell 20, totes les missions que feu, totes les quests que feu, perquè clar, la demo és fins a nivell 14, vull dir, podeu anar fins que arribeu fins al nivell 20, no? I podeu intentar fer quests de nivell 20. El cas és que quan arribeu a nivell 20, tota l'experiència que guanyeu a partir de les quests que feu després de nivell 20 no les obtindreu quan compreu el joc. Vale? O sigui, és a dir, si arribeu a nivell 20 i encara us falten 7 dies no podreu fer gran cosa, sinó que farmejar calés, que podeu arribar fins a 20.000. I ja està, i aconseguir objectes. L'únic que us quedarà per fer. Però quests no les feu perquè perdreu experiència i és una llàstima. Bueno, si són quests petites que us heu deixat de nivell 1 o 2, les podeu fer perquè ja el que us donen d'experiència és tan mínim que no val la pena, d'acord? Però sí, és això. És això. El joc us dona fins amb l'expansió fins a nivell 60, sense l'expansió nivell 50. Però clar, hi ha moltes coses que fer en aquest joc i clar, la gràcia és arribar una miqueta a nivell 30, que és el que diuen diu la gent que arribar a nivell 30 ja podem fer coses extres i tot això. El que és genial és també que es veu que l'aventura és bastant bona i sobretot la de l'expansió es veu que l'aventura és bastant xula, que em recorda una miqueta la història de la Freja del Final 9, una història de mogudes de diferents races, amb una polèmica, amb una mica d'explicació moral del racisme i tot això, que es veu que està bastant bé. Es veu que està bastant bé. Mira, hi ha un tio que es diu aquí... Xaval! Què fas pegant? Uepa! Xaval! No, vull pegar el pirata. Pues ara el pirata està fent una habilitat d'àrea, llavors l'únic que tinc que fer és apartar-me. Però si em fa, mentre estic fent la meva màgia, doncs pico. Ah, he subit de nivell. Perfecte. Bueno, menys mal que tinc el meu helper que m'ajuda. I serveix una mica de tanc. Vale, no ha tingut temps de fer la meva la tècnica. Ah! Ojo! Ens expliquen algo nou. Atribuir punts de característica. Això potser a l'Ivo li interessarà i a mi també m'interessa. Ai. Perdó, s'ha tallat. Vale, ara. Perdó, hi ha hagut un petit tall d'això, sempre que he voltat de potencial. Vale, abans, atribuir punts de... això, a veure ara. Vale. La finestra de personatge, accessible a partir del menú principal, permet de veure les característiques tant com força, que afecta l'atac físic, o la vitalitat, que afecta el nombre de punts de vida. Quan arribeu a nivell 10 en una classe, comenceu a guanyar punts de característica. Veieu, quan arribem a nivell 10, cada desena ens donen més coses. Vull dir que al principi comencem una mica rotllo, però ara podem fer això, punts de característica, que permeten reforçar el vostre personatge. Per exemple, la dexteritat millora la precisió física i el percentatge de blocatge, mentre que l'esperit augmenta l'eficàcia de les màgies de cura. L'atribució de punts de característica es fa a partir del mòdul de repartició botó plus. Una vegada el punt atribuït és impossible tornar-lo a canviar. Això és com... les cases de recollir i artisà no guanyen punts de característica. Ara, si jo apreto ara el meu botó Start i vaig a personatge, veus, aquí tenim els meus bonus de 3. Abans puc atribuir punts de coses, no? Aquí clico en el bonus. Aquí. Si clico en el punt, ara tinc 3 punts per repartir on vull.
Vale, el que sí que m'interessaria és, per exemple, com sóc un arcanista, és posar-me l'intel·ligència, com tot bon mag, ens posem un parell de punts d'atac i un punt de l'esperit, vale? Llavors ja està, perfecte. Ara tinc 0 bonus, veus? He repartit els meus punts, perfecte. Molt bé, molt bé. Veus que ja ple... Bueno, veus, a mesura que anem jugant, tot va molt lent en aquest joc. Però cada vegada ens donen coses que... Hòstia, això és interessant, mira, punts de característica, bueno, això és molt clàssic, no? Però clar, lo interessant d'aquest joc és les batalles que podem fer en aquest joc i les aventures que podem viure. Perquè a poc anem fent més coses i podem fer... O sigui... No sé si és el WoW és el mateix, però he llegit moltes coses, això, podem fer raids, podem fer combats especials, podem fer aventures amb equips. El matchmaking d'aquest joc es veu que està molt bé, per exemple, si busquem una missió, ostres, vull fer aquesta raid o vull fer aquest boss. Per exemple, hi havia un tio que en el YouTube, ara no com es deia, que diu, ostres, mira, us explico una miqueta, ens explicava com lluitar el Leviathan en el nivell més bèstia, no? Llavors el tio agafava la missió, no?, de matar el Leviathan i tal, llavors feia un matchmaking, llavors els li posaven en 4 o 5 persones de la batalla que tenien que tindre amb doncs menys al mateix nivell que buscaven aquello i es veu que la cosa anava bastant de pressa, vull dir que està tot molt ben muntat, o sigui, es nota que tu pagues una quota, vale? Vull dir, he llegit, per exemple, val realment la pena pagar una quota per a aquest joc? O sigui, la gent que s'ha viciat aquest joc diuen sí, val la pena pagar una quota perquè el joc tira superbé, molta gent no ha tingut problemes de connexió, si no ha sigut per connexió pròpia de la telefonia o de lo que sigui, però el joc no, va superbé, va superfi, es veu, lag no n'hi ha, no sé si us heu fixat, no he vist cap personatge raro desplaçar-se ràpidament, vull dir, s'ha passat. Ostres! Ataca un auro! Són els bitxos que hem d'atacar o com va? Aquí explicant. Ara utilitzant una tècnica bastant bèstia, que és Flux d'Ether, que em permet fer aquesta habilitat, que em faig molt mal a un bitxo, veieu? He pedido WhatsApp de humus, vale. Però és que no quiero matar a estos... Ah, vale, cas, que són uns directes. Llavors hi ha enemics que sí que ens taquen perquè protegeixen un territori. Això m'ha passat abans amb una espècie de pops voladors. Què m'ha passat? A posar-lo. També per curar el meu company. Aquesta d'àrea. Però el bo de l'arcanista és que, clar, tenim el nostre... Acabaran atacant, vull dir que... El bo de l'arcanista és que... clar, si tenim el nostre helper que s'ocupe defensa'm, sisplau, vale. Si escollim el nostre bitxo que ens defensi, ens defensarà i abans es posarà ell rotllo tanque. A vegada tinc el mode de ok. Però que no s'espanti el sistema de joc. Vull dir, si un palurdo com jo, que no ha jugat a aquests jocs tan complexos i tal, l'ha acabat pillant al truquillo, vull dir, que no s'espanti el sistema de joc, és molt senzill. Quan l'heu entès és molt senzill, perquè és qüestió d'apretar uns botons, esquivar en un moment quan hi ha una tècnica d'àrea i ja està. O sigui, el sistema de joc quasi no t'has ni de moure. L'única manera és que si, per exemple, veieu un atac d'àrea i vosaltres teniu poca vida o veieu que us pot fer un estat o el que sigui, us moveu de l'àrea que veieu que està marcada amb cones, amb cercles, amb punts i tot això. Vale, aquí ens hem de recollir tres coses. No l'ataques a mi, Rubin, vale. Excelente. Però hi ha una diferència entre tindre l'adversari glitchat i escollíssim. Si jo tinc aquest personatge glitchat, però puc canviar de cible, d'acord? Això és molt important. O sigui, lo important a entendre del sistema de combat d'aquest joc és això, és saber que glitcho a un adversari, saber que puc... on tinc el cursor de selecció d'objectius, per si, per exemple, vull curar-me o vull curar o vull pegar un enemic que tinc més a prop, he de saber constantment on està el meu. És l'únic difícil que hi ha en aquest joc.
Però a part, si no, el sistema és molt fàcil de moviment. Ah, una Lea. Ah, vale. Vale, com és el mateix. I la música és típica Final, la música és una passada. Ah, lo bo és que ara estic a nivell 10 i podré fer la meva missió de gremi que no podia fer, que justament ah, vale, és aquest el que tinc que tundar. Tinc que tundar el Menius, vale, doncs això m'he cregut. Veieu, aquí hi ha combats una mica bèsties, veieu? Ostres, no sé si s'aguantarem, Té molta vida aquest senyor. Vale, fa una mica de cercle. Alinyo. Vale, llavors això ja és un combat una mica més interessant, Això és un combat més interessant. Aquí he d'anar amb cuidado. Aquest enemic, aprofito que carga aquesta tècnica de Kona per atacar, la casa que els altres m'ataquen. Intentarem esperar per curar-me a veure si arribo. Curarem el meu boví. Vale, això ja és un combat bastant guai, mira, perfecte. No coincidirem, podreu veure un combat una mica difícil. No estic curant. L'important de tindre que l'instant no estava curant el meu col·lega. El que farem primer és ocupar-nos d'aquests... Si arribo, perquè no és evident, Ara utilitzem una poció. La poció no la podem utilitzar cada 2x3, té un cooldown. D'acord? El cas és que me sembla que hauria de centrar-me en el Menius, que ha pillat bastant. Però no de la vida, que no disparar el que jo voldria. Però bueno, com tinc... Ah, ostres, m'està ajudant un pavo, tio, que guai. Vamos a por él. ¿Puedes curarte, tía? És que no sé ben bé per què no puc curar a vegades la gent. Aquí és on ens hem de centrar una miqueta. No, arribar a la Beto no. Vull pegar-li al cotxe ara. Una poció. ¡Oh! Maldita sea, he muerto. He muerto, tío. No, que és que la Lea, però he muerto. En un principi, a vegades ens poden ajudar. O sigui, hi ha una manera de reviure, però no sé com funciona. Hi ha una manera de reviure, però no sé com funciona. Bueno, hem mort. Hem aconseguit la Lea, però hem mort. El problema d'aquest joc, bueno, el problema, la cosa que jo li veig que encara he de situar-me és una miqueta el sistema de combat quan es lia una miqueta. Però bueno, aquesta missió, realment aquesta Lea no la podia fer amb el nivell actual que tenia, demanava anar-hi 2 o 3 perquè ens han tundat els bitxos, i era conscient. Vale. Això sí, una cosa, veieu que tenim 3 tipus de barra, tenim la màgia, tenim els punts, tenim la base i després tenim punts de tècnica. Els punts de tècnica són certes habilitats que solament ho podem activar amb tècnica. Jo solament tinc una, que és de fer més... que es diu transcendència, que és durant el combat, el que em permet fer més mal als cops físics, però bueno, el personatge actual que tinc no em serveix de gaire, perquè no tenia espases.
Vale, abans farem... Ostres, xulo aquest. Però bueno, aquí heu vist dues coses interessants. Aquí heu vist un combat una mica bastant bèstia, que ens exigia una miqueta més de nivell i anar amb una altra persona, però us heu fixat que quan ha arribat aquesta persona ha sigut més fàcil. El que passa que jo m'he donat compte tard que ha vingut aquesta persona. I segurament hi ha una manera de curar aquesta persona, i segurament no ho estic fent, perquè si no, no seria lògic. O sigui, tu estàs a l'àrea en aquest descens random, vale? I no sé, no és normal que si algú s'incorpore per donar-te un cop de mà o fer la mateixa missió que tu no el puguis ajudar o ell no et pugui ajudar. O potser és la meva màgia, que no pot no sé, però quan he fet una quest amb algú que ha anat al meu equip sí que el puc curar. O en el Mapamundi, per exemple, que he vist una persona que està fent alguna cosa en el Mapamundi, dec ser jo que no dec fer bé l'input de selection. Veieu l'únic que cal pillar-li una miqueta al truc. Jo hauria agafat un personatge que va de curar i de... No he agafat el personatge més fàcil per començar, no? Perquè si hagués agafat un guerrer, doncs és fàcil. Seleccionar el tio i li vaig fotent castanyes fins que mora, no? Però clar, aquí he agafat un personatge que tinc que estar en compte de curar, de fer un efecte tal, d'anar a mirar l'altre, no sé què. Vale, l'Ivo ens ha demanat d'anar a veure la guilda i fer aquesta missió de la guilda. Que justament volia fer i amb això ens acomiadarem. Doncs, per exemple, aquí tinc la de la guilda, vale? Que ara estic a nivell 10. Això, si encara fins que no està a nivell 10, aquest punt exclamatiu estava en vermell. Per tant, si jugueu a la demo i arribeu a nivell 20, hi ha missions que us demanen més nivell i segurament no podreu fer-les. Ara ens parlem amb la Tuber Game, vale? Amb la Tuber Game, bueno, amb la jefa de la guilda. Bueno, és una mestra de la guilda, però no és la jefa de la guilda, és la que està substituint el jefe, que el jefe està por ahí, que segurament ens el trobaríem més tard. Vale, llavors aquí, bueno, som de moment proves de veure quin nivell tinc. Vale, sí, Calilia, bueno, aquí ens parla de que sempre es ve els consells de la Calilia, és un... O sigui, el que està guai és que hi ha petites històries. Aquí la història del gremi, que és una història a part, hi ha una història que coneixem una tal Caligia, no sé si és així, val? Que és una noia del gremi, vale? I ens acompanya en algunes missions, i bueno, hi ha una petita història que no està malament, una miqueta com a l'Skyrim, no sé, bueno, diuen que el Witcher té unes side històries bastant bones, no sé si és al mateix nivell, però bueno, està bé, vale? Llavors hem d'anar al Nosea Occidental, que és una altra part de les proximitats, vale? I matar 3 callícies i 3 xacals, vale? Ok. Vale, aconsella utilitzar bactèria, que és el veneno que jo tinc amb L2 i X, vale? Bueno, no sé si us estic traient les ganes o donar-vos les ganes de jugar, però he dit, vaig a fer una partida com normal perquè la gent vegi què és començar en aquest joc, no? Però jo realment és que el joc m'ha agradat bastant. M'ha agradat bastant, m'ha tret. I com el joc doncs, et ve amb les expansions i et ve amb un mes de prova, doncs, bueno, doncs, hi pots canyar durant un mes i si t'acaba agradant doncs, pagues la quota per un mes i... El bo és que les quotes les podem pagar quan vulguem. O sigui, podem estar un mes sense pagar-les. El que m'ha semblat que sí que hi ha un límit, igual que quan acabem la demo. Quan acabem la demo tenim 90 dies per comprar el joc i posar-nos al compte. O sigui, activar el compte real, perquè quan ens comprem el joc ens donen 30 dies. Però quan acabem la demo... Quan acabem la demo tenim 90 dies per registrar el joc original i poder gaudir dels 30 dies de gratuïts. Què passa si gravo? És a dir, si per exemple jo encara estic amb els 14 dies i estic amb els meus primers dies, encara estic amb els meus 14 dies de prova, perdó, i poso i compro el joc i canjeo el codi dels 30 dies. Pues aquells 14 dies se'n van, però podrem gaudir de 30 dies del joc full version. És a dir, puc anar més enllà del nivell 20, etc. Vale? Perquè clar, el mes gratuït que et donen en el joc és un mes gratuït amb tot. Aquí no puc anar a la Mock Station, hi ha uns Moguri, espera, a veure si trobo el Moguri, que no me'n recordo on està. Hi ha un Moguri que és per activar la Mock Station, que és una espècie de xarxa d'extras que podem fer. Vale, que no em vull liar jo. Para irme donde tengo que ir. Vale, tinc que anar... No, per aquí no és.
aquí no és el pis inferior. És enorme aquest joc, i encara m'hi perdo. I em guio una miqueta per als... No, espera, no, perquè l'aerodromo és un pis, això no és un pis. Tindria que ser per aquí. Passa amb l'oceà. L'Insel l'Anthropon. Ah, pensava que tinc canal Anthropon. Sí, tinc canal Anthropon. I a partir d'allà puc anar... Però és que la ciutat és enorme, és molt, molt xula, però és enorme, o sigui, és una flipada. És una flipada. Llavors el que ens permet de... Va, és per aquí, no? És per aquí, no havia equivocat. És per aquí, doncs, no sé, a Sant Halo. Aquí vaig al pont del Zephyr, a la porta de Zephyr, que és una zona, i de partir d'aquí puc anar a... Us he perdut contacte amb el Twitch. Vale, aquí... Vale. Vale, aquí veieu? No. Ah, sí, veieu? Aquí hi ha un... Això. Llavors, aquí hi ha una cosa que m'havia oblidat de comentar-vos, és que en el jornal l'última missió és la que està activa, llavors ens indica on tenim que anar per la primera missió. Llavors el que tinc que fer és marcar aquesta com quête principal. Llavors ens indica... Aquí perquè estem de Mendodank, però... És això que encara m'hi perdo en aquest joc. Aquest joc és molt gran. Doncs ara m'he perdut. Tenia que anar... I el que no he trobat encara en aquest joc és... Es diu Norea Occidental, vale, però... Vale, no sé... No. Vale, és... No, l'acabaré pillant al tranquillo. Espereu, nois, que he perdut... M'esteu enviant comentaris i no sé per què no puc veure la meva pàgina de Twitch ara per llegir els vostres comentaris. A veure, un moment. Vale. Tinc un petit problema amb el... amb la... Ah, tinc un problema amb el portàtil. Tinc un petit problema amb el portàtil. Perdoneu, Semblaria ser que tinc un petit problema de connexió. Vale, ara, tenia un petit problema de connexió amb el portàtil, perdoneu. Si em podeu repetir el que m'heu demanat, perquè ara no tinc el... No puc veure el que m'heu demanat. Vale. Aleshores, des d'aquí... Vale, per on puc anar ja? Vale, doncs per anar a Bassa Occidental... Vale, perquè és un joc que no he anat. O sigui, no sé occidental. Llavors tindria que anar per Bassa Ocea. Vale, llavors em sembla que ja vaig bé. Clar, és que aquest joc té un punt d'exploració bastant bèstia. Bastant bèstia. Que si no coneixem la zona no podem marcar-la en el mapa. Llavors hem de guiar-nos pel mapa com si fos un... Bueno, o sigui, no hi ha rotllo, ves al punt total. Sí que aquí, per exemple, en el mapamundi, quan estem a prop d'una zona, veieu, en el mapamundi de la bússola, bueno, el minimapa de dalt, sí que ens indiquen certes coses.
Ah, sí, aquesta Lea ja l'he feta. Ens demana... si parlem amb l'instructor aquest, ens demana d'ensenyar de tostar els seus soldats perquè aprenguin a lluitar. Llavors els tondem. Això, tornem a preguntar, és que he vist un missatge però no l'he pogut llegir. Si me'l podeu... Si me'l podeu dir... No, no és per aquí. Minsa, no minsa... No. No sé, Sant Halo és al revés. O sigui... No, tinc que tornar enrere. M'he equivocat. M'he equivocat. Doncs això és el petit problema que tinc de situar-me en aquest joc. O no sé jo situar-me, d'acord? Això pot ser una cosa. Ah, vale, tinc que... Veieu? El problema de no... de perdre temps amb jocs tontos. Veieu, clar, jo tinc que anar fins allí, però clar, no explora tot el mapa, per tant no el tinc tot descobert, però és per aquí es pot anar. Per aquí a dalt es pot anar. Tira. Tira, campeó. Ah, tira endavant. Queda una miqueta, això. Tira, tira. Això, farem aquesta missió de guilda, de gremi, i us explicaré, farem el resum per acabar ràpidament, perquè si no es farà massa llarg aquest Twitch. Vale, el bo és que també podrem acabar la quest de la història per aquí a prop. Que és donar la poció al senyor d'aquí de dalt. Aprofitarem per matar dos trets. És que abans heu posat un comentari, no sé si era una pregunta. No sé si era una pregunta. Aquí està. Podem fer pallassades, molt com qualsevol joc. Sí. Els humus. Ah, vale, vale, ok. Ara podem escollir Osua. Vale, això és un objecte que em puja defensa i la defensa màgica, doncs l'agafem. I ens dona, aquesta quest ens dona 3.000 punts d'experiència, evidentment perquè és una quest d'història. Veus que podem? I clar, se m'olvida d'equipar-me les coses, vale? Perquè sóc així de burro en aquest joc, vale? Vale, ens hem posat una xapa a la cintura, però no la veig. Vale, ens posarem l'equipo de Mago Rincewind. Per una mica més de... Clar, perquè anàvem amb l'equip estàndard, clar, no anàvem amb aquest equip pallasso, però que em posava més punts la cosa. Vale, doncs anem a acabar la quest. Perquè clar, aquest senyor ens demana una quest d'història, veieu? Però no la farem ara. Podem escollir... Podem acceptar diverses quests, Podem escollir moltes quests. El cas és que jo de moment faig així, perquè de moment no em vull liar gaire. Però com tot joc d'aquests és recomanable acceptar moltes les quests que ens van demanant, perquè algunes ens demanen de... Mira que xulo, aquí no havia anat. Vam descobrir una nova zona i pugem d'experiència. Ens donen experiència quan descobrim noves zones, Ara sí que sóc un mag cutre. Però és genial, tio, és genial. Sabent que hi ha gent que pateix en aquest món és una passada. Vale, tenim una Lea, però no la farem.
Lo que he fet jo crec que la Lea l'han inventat per fer una miqueta de lluita en el mapamundi, no? Per no avorrir-se desplaçant-se. Vale, m'he posat la Lea sense voler, pues venga. ¿Qué es esto, chaval? Pues no puc seleccionar el tio per curar-lo. M'emprenya, tio. Ah, sí, ara sí, ara sí. Com ho he fet per seleccionar-lo, tio? A prop. Sí, hi ha hagut un moment que t'he pogut seleccionar, no? O sigui, l'he pogut seleccionar, però com ho he fet, tio? Com ho he fet, tio? Vale, ara puc... Vale, em sembla que és pitjant a baix i després a la dreta. Ara. No, podem trobar el nostre llibre. No me quiero pelear con nadie. No me quiero pelear con nadie. Guarda el libro. Vale, ara estem... Veieu? És que aquest joc demana molt explorar. Vull dir, no és com un Borderlands o el Destiny o molts jocs aquests que et diuen ves d'aquí a aquí, te indico dónde tienes que ir. No, t'has de buscar la vida. On tinc que anar? A Basso no sé. Hòstia, a Basso no sé on està. Vale, t'indiquen on tens que anar, la direcció. Però clar, després que t'has d'espavilar tu de quina regió o per on has de sortir ets tu, saps? O sigui, aquí és una mica xunguet, És nivell 12, això, Ah, veus, això és un OC, és un... Les OC, bueno, no sé com es diria en anglès o en... Vale. Hòstia! Això te pinta de xunguito, aquest. A ver si t'intents invocar, perquè no he pogut invocar. Y voy a pillar con un jefe. Vale, veieu? Curo. Vale. No. No havia de tocar. Doncs aquí ha fet una tècnica al leopard i m'ha fet mal. Abans he d'estar atent als seus atacs i veus, ara està empanat, ara està lluitant contra el meu helper, bueno, contra el meu familiar, però clar, tinc que curar-me. Marxo, curo, allunyo, el temps que s'apropi, veus, puc fotre. Hi ha aquesta estratègia de la zona, Vale, uno més, de xacal. Bueno, no són difícils, però hem d'anar amb cuidado. Que ara tenen estos chacales. Ha desaparegut. Doncs, per exemple, ara puc aprofitar per enviar el meu deixonses a atacar. Llavors jo des d'aquí el puc atacar de vale. Quan hem utilitzat que Veneno aquí va molt bé. Aprofitem. Ara està empanat amb el meu familiar. Bueno, amb el familiar tot anar aguantant, però veus, els més els podem llençar. Una vegada que tenim la barra completa, veieu, de ruïna, vinga, pam, i puc tornar a tipar un altre, vinga, ja està. Saps? Vull dir, va molt ràpid, vinga, pam, ja està. Curo amb el helper, amb el familiar. Que la vida, quan sortim d'un combat, la vida l'anem recuperant a poc a poc, però... La veritat és que van amb cuidado perquè... Acabem un combat, però de seguida ens posen un altre, saps? Perquè ens ataca un bitxo, com ha passat abans, Perfecte, molt bé. Allà l'has empunyat, molt bé. M'agradaria saber com ho fas, aquesta màgia d'empeny. Com ho fas, això? Vale, ejecció... Ah, vale, l'ejecció, vale. Vale, passa, vale. Clar, perquè l'he posat per lliure. Si hagués agafat l'opció UVI del helper, això em fa el que jo li demano arrel de les habilitats. Vale, ja ens hem carregat els com es diu, els xacals. Anem a veure on estan els... Vale,
Vale, ara, exacte. Ara, aquí estan els xacals, però encara no hem arribat a l'oceà occidental. Vale. Ui, això comença... Wow! Bueno, aquí ja comencen a haver-hi bitxos guapos, tio. Són baromets. Això no és un baromet. Mierda. Vale, a baix. No tot a baix. Vale. No puc, tio. No ho entenc, tio. No sé que la vull curar. La noia aquesta, però no em deixa. A baix. Aliat, s'ha fet a baix. No, no em deixa. No, ah, vale, no, vea. Vale. Doncs ara sí que em deixa. Dreta i esquerra. És que no sé ben bé com funciona això. És que sé que en el manual llegeixes que a dalt i a baix és per escollir entre aliats i esquerra-dreta entre enemics, però aquí no sé per què ni entre a baix i a baix. Aquí em deixa escollir ara la tia. Ah no, això és un enemic, un calici. Entre l'esquerra i dreta escollir els rivals. Bueno, no sé ben bé com deuen. Això ho he de buscar, segurament hi ha una explicació. Ai, collons, ara, no tenia costat. No podia atacar-lo. Això segurament per internet, si busco, ho trobo. Seguro. L'últim. Clar, l'arcanista d'atacar de llei, saps? Ara aquí penso que hi ha flux d'èter, aspiració d'energia... Bomba! Topada. No, de buena de flux són bastant fàcils. Bueno, això és al principi del joc, també, però bueno, jo us he fixat en la batalla d'abans que ha sigut més difícil, amb aquells espècie de mamuts que ens han atacat. Vale, ara tornem a veure la Tuber Gear, que ens farem un teletransport, bastant fàcil, perquè si no tardarem molt. Llavors acabarem aquí al meu Twitch. Comentaré 4 coses abans de marxar i aprofitaré per si teniu alguna pregunta perquè me la poseu. El que passa és que el meu ordinador aquest, el portàtil, no s'està portant com voldríem. I se'm desconnecta. Vale, doncs ara anem a parlar amb la jefa de guilda perquè ens doni la recompensa i ho deixarem aquí. Llavors us explicaré una miqueta això. Ho he d'esprintar. Vale, sí, jo també és algo que... El meu personatge... és possible que em pugui quedar... O sigui, el meu personatge... Mira, justament ara ho mirarem. Acció metre. És que el meu personatge té com una espècie de regeneració de PM. I la veritat és que al principi, o sigui, és molt raro que em quedi sense PM amb aquest personatge. És molt raro. Vull dir, tinc punts de PM però no se em gasten.
no he notat el fet de que se'm gasti. No he tingut en cap moment la necessitat perdó. I clar, no he vist si el meu personatge... Clar, jo vaig estar mirant aquí les sessions i no tinc cap... No he vist cap habilitat que... Potser al principi t'ho explicaven i potser se m'ha saltat, saps? Que l'arcanista té com un mana regeny, però la veritat és que el mana se'n va regenerant amb aquest personatge. I quan acabes un combat, el personatge... Quan acabes un combat i estàs al mapa mundi i no tens combats, la vida i el PM es va regenerant. Però clar, això... El problema és que, clar, si no et cures, depèn de quin combat, i t'has carregat un bitxo una mica totxo, i dius, bueno, ara em puc regenerar, però potser hi ha un altre bitxo que per darrere i abans et mata, abans sempre cal estar pendent de la vida, però quan acabem un combat, se'ns puja la vida. Vale, va parlar amb la Tuber aquí. Vale. Ah, sí, perquè aquí hi ha un problema de duanes. La història que passa en aquest poble és això, que ells viuen molt del comerç entre els països i dels pirates i tot això, però es veu que hi ha una història de mercancies que porten monstres i no se sap ben bé per què, hi ha uns pirates que estan fotuts, no se sap ben bé. Llavors és la idea de... Ah, vale, encara no hem acabat la quest. Ens falta... ¿Qué hace usted en pelota, señorita? Bueno, No se puede estar en... Te envio un beso. Sí, tenim un mogollon d'emoticones, Jo m'he posat aquestes perquè són les que em feien més gràcia, però hi ha com 20 i pico. Pots enviar un petó. No, hi ha una borrada de coses. Bueno, doncs, vale, però el que veig... On està la Cacilia? Potser està a dalt. Vale, perquè el mapa tampoc ens indica que està al mateix pis, Potser que està... Està sortint per aquí. No, perquè per aquí davant no hi és. Aquí hem de sortir. Aquí no hi és. Això deu estar fora. Deu estar Osalantuj. Sortim per la porta d'aquí. Veure, el que és genial és que hi ha personatges que parlen, tot això. Abans aquests PNGs els poden parlar, però... Està guai, saps? Vull dir, és un món així una miqueta... No sé, la veritat. No. Potser és a dalt. Que raro. Maria Isabel... Aquí no és... Ah, vale, per aquí, és aquí a baix, sí. Vale, és aquí a baix. Bueno, ho deixarem aquí de moment. Ho deixarem aquí. Una cosa molt important és arribar... Quan ens desconnectem, si ens podem... Quan ens desconnectem en algun lloc, tornem al lloc on hem estat. És el que m'ha donat la sensació a mi. La sensació que m'ha donat a mi, que quan ens desconnectem tornem a aparèixer on estàvem. Però hi ha llocs que se'n diuen llocs de repòs, que són llocs concrets del joc, hi ha zones concretes que se'n diuen llocs de repòs. I què són aquests jocs de repòs? Aquests jocs de repòs, quan ens desconnectem i tornem a connectar-nos, ens beneficiem d'un bonus d'experiència, de guanyar d'experiència. O sigui, sempre val la pena, ens donen uns petits bonus per un bonus d'experiència als 30 primers minuts o alguna cosa així, vull dir que val la pena. Doncs aquí el bastingajo, en un principi, si vaig a la guarida aquí, vaig a la guilda dels aventurers, em deixarà. No és que bo, per fer Twitch, ara que em dono compte, perquè no m'estresso, amb això de ser que estresses en directe m'estresso. Vale. Vale, doncs ja està, ens ho acabem aquí. Doncs això,
Doncs bé, espero que us hagi agradat aquest tuit sobre Final Fantasy XIV. Espero que hàgiu vist una miqueta com és el joc en si, com és el joc realment, però bueno, això és el principi del joc, per tant no us puc dir gran cosa més. Però que sí que potser segurament faré un Twitch quan estigui ja a nivell 20 i descobreixi més coses, tornaré a fer un Twitch per explicar-vos una miqueta les coses més que podem fer. Però bueno, en el que he llegit hi ha de tot, hi ha raids, hi ha quests especials, hi ha mazmorres col·lectives, bueno, hi ha de tot, o sigui, hi ha una borrada de coses que es veu que, bueno, el joc ha sobreviscut 2 anys, La prova d'això és que és un joc que té una longevitat bastant bona i que pot arribar a enganxar, no? Hi ha un tio allà darrere que no sé què està fent. Llavors, abans d'això, el Final Fantasy XIV és això, doncs... trobo que és un joc bastant interessant, molt simple, vull dir, sembla... Potser, no sé si us ha ajudat molt el fet de... Home, bona nit, jugadors bona nit, bon dia, tarda, nit, Tordrim. També conegut com Guilty Guille. Bona nit, doncs mira, has pillat just que acabem el Twitch, tio. Just acabem el Twitch, però tranquil que el penjaré pel YouTube i el podreu veure demà. Doncs això, Final Fantasy XIV. Un joc que... bueno, sí, al final, què ha passat? Que el tinc aquí. O sigui, que jo li donaré el mes de prova. És un joc bastant simple, al principi és una mica toston començar, vale? Fem bastant al vespa i ja veus que també les quests al principi, malgrat que sigui d'història, també són de sonses, però ja he fet el meu primer boss, bèstia, vale? Que és bastant interessant. Hem d'estar bastant pendents, no podem estar tot el rato atacant, hem d'estar mirant, vull dir, el sistema de joc està molt bé. El que és que al principi l'anem descobrint a poc a poc. L'anem descobrint a poc a poc i veiem que hi ha un moment que hi ha petites pinzellades, ara, ostres, ara he de començar a esquivar una miqueta més, etc. Però bueno, al principi és bastant fàcil. De res, Tordrim, tio, no, benvinguts vosaltres. I de fet s'està dedicat a vosaltres, per aquells que us preguntaven al Final Fantasy XIV, no? Pues això és la meva opinió. És un joc que, clar, jo no he jugat a un WoW, i he jugat a un joc MMORPG solament 2 hores gratis, que és l'Aura Kingdom, o sigui que no tinc molta experiència en aquest joc. Però clar, això també és interessant que una persona que no té experiència, quina és la seva opinió, no? Pues jo penso que Final Fantasy XIV té molt potencial, va lent, però després veient uns gameplays per internet, veient fins on podem arribar, o sigui, les partides xules que podem fer arribar i la quantitat de coses que es poden fer a aquest joc valen molt la pena. A nivell de... Clar, és un joc que va amb una quota. Ostres, clar, no és un joc que jugues, pagues al PlayStation Plus i ja tens, no, vull dir, pagues una quota. Clar, ostres, fins a quin punt, no? Clar, la quota és d'uns 10,99 11 euros. No és excessivament car, però sí que és veritat que són 10 euros que rasques de la butxaca de la gent. Però clar, si és per lo que he llegit, i per molta gent que he llegit en molts fòrums, que he estat mirant moltes hores molts fòrums abans de llançar-me a la demo. Clar, pagar un joc és com el WoW, vull dir, pagues una qualitat de serveis, d'internet, d'algo que es va reciclant, és algo que van afegint coses. Molta gent, molts crítics de videojocs han dit que Final Fantasy XIV és el millor perdó que ha fet Square Enix després del Final Fantasy XIII, per molts especialistes del Final. Això ho he llegit en molts comentaris del fòrum, he llegit, en moltes revistes i en moltes coses online, és el millor perdó, és el millor gest per reparar les seves faltes d'Square després del Final Fantasy XIII, no? Vull dir que realment el joc és molt aconseguit. Jo simplement li donaré un tiento, començaré la meva aventura per Eorcia, amb aquests 30 dies gratuïts, i faré un altre Twitch sobre el joc, potser faig algun més que Twitch per anar explicant així, faré un Twitch així en directe i tal, perquè veig seguir les meves aventures per Eorcia, i potser el que faré és això. Potser no total durant els 30 dies, però sí que potser faré molts Twitchos perquè almenys seguint i veieu una miqueta com evoluciona el joc, si no teniu molt clar com comprar-lo, no? El meu objectiu és això, donar-me una opinió personal per vosaltres, no? Però és això, penso que Final Fantasy XIV té molt potencial, que es va despertant molt a poc, però que està bé de certa manera, perquè a poc ens anem instal·lant en el joc, no? Ens anem acostumant una miqueta amb el que és el joc. I realment és això,
vull dir, us recomano molt mirar vídeos per veure fins on podem arribar i tot això, vull dir, no sé, el joc té molt potencial i per això me l'he pillat i dic, mira, jugaré un mes, si que un rai al mes potser no cop pago la continuació i ja prendré pel sac, no? Però bueno, ja ho veurem. El cas és que tampoc el trobo car, la mensualitat, són 10 euros, dius, bueno, 10 euros que són... Per un que fuma, per exemple, jo mateix, doncs, ostres, et podries estalviar en 3 paquets de tabaco i pots pagar-te un mes de Final Fantasy, o no vas a la discoteca o pagar-te 2 cubates i pots pagar-te un mes de Final Fantasy. És la valoració que li donem cadascú dels diners. Això cadascú opina, vull dir, clar, si fossi 50 euros al mes diria... vale. Però bueno, són 10 euros al mes, qui no paga 10 euros al mes per qualsevol tonteria, no? O sigui, si això de les mensualitats, dels DLC, no, els DLCs no, però d'aquestes coses com el free-to-play, que pagues coses per exemple, el Warframe, que paguem platinos i tot això, si la persona li interessa dir, ostres, pues vull tindre un mes de Final Fantasy XIV, tio, pues un dinyo d'euros i jugo, tio, i em fa il·lusió i pago 10 euros i no el trobo car i ja està, no? Vull dir, quan són coses així preu tan pocs, quan no sobrepassen els 20 euros o no sobrepassen els 15 euros, a vegades ens dona la sensació d'estafa, però bueno, mira, si és un joc que ens dona canya i acabem jugant més que qualsevol altre joc que paguem per 60 euros, comprem un joc per 60 euros i als 2 dies l'acabem posant a l'estanteria i ja ens l'hem passat i no té cap gràcia més i dius, ostres, potser amb aquests 60 euros podria haver estat 6 mesos jugant al Final. Això a vosaltres, vull dir, perquè veieu una miqueta per l'opinió del ventall d'idees que us poden vindre al cap. Bé, i per acabar, nois, una cosa molt important. Si us descargueu la demo tarda bastant en descarregar-se degut, malgrat que tingueu una connexió de fibra òptica, us descarregarà 1 mega per segon. Us descarregareu un arxiu de 13 gigas original, després un de 9 megas i en un principi us descarregarà en format digital tot el joc, inclús el Heavens ja. Aleshores, jugueu a la demo, quan us senteu capaços i us voleu comprar... Sí, per exemple, veus, Ibolitas em dona la raó en la mensualitat. Si el joc ho val, és una manera de donar recolzament. O sigui, efectivament. Clar, per exemple, justament, abans de tornar a això del joc, clar, si li dones recolzament i la gent pagant... Mira, el WoW no sé quants anys porta. La gent va pagant un mes una borrada. Sí, el cubat és veritat. Bueno, aquí a Andorra tenim la sort de que a Andorra el cubat es val entre 4, 5, 6 euros. Però, per exemple, ostres, salgo a la discoteca, l'entrada són 15 euros i dius, mira, saps què et dic? Pues que... toma, 5 euros per ti, per pagar-te un tercio de l'entrada i els 10 euros aquests me'ls foto a jugar al Final i que us bon vint, total. No hay tías buenas en la discoteca. Bueno, fora conyes. Si us descargueu la demo, el que fa la demo, com molts jocs que us descarregueu digitalment, us descarga completament el joc. L'únic que és limitat a la versió demo. A veure, si us compreu el joc, ja sigui el Complete Experience que m'he comprat jo, us el recomano de comprar-vos, si us compreu el Final, compreu-vos el Complete Experience. Per què? Perquè per 50 euros, per 49 euros teniu el Real Reborn i el Heavens ja. Cosa que si mireu per l'Store us cobraran quasi el mateix pels dos jocs, tant per l'expansió com... perquè l'expansió si la compreu per separat són 39 euros. O sigui, aquest pack, pilleu-lo ja, si us el voleu pillar, pilleu-lo ja, perquè em dóna la sensació que és algo superlimitat, perquè són 10 euros més que l'expansió i et ve els dos jocs. Vale? Abans què passa? Abans us descarregueu el joc... vale? Abans teniu el joc amb el seu CD, que en un principi, si heu descarregat la demo, el CD ja no el necessitareu. O sigui, com el teniu digitalment, no el necessitareu, el CD, però guardeu-lo per si a cas. Vale? Però això ja us explicaré, això us ho acabaré de confirmar, però això ho he llegit en molts fòrums i és el que m'ha... inclús el servei de Square Enix és la resposta que ha donat, per tant no busqueu, perquè us ho dic perquè em va costar moltes hores de buscar-ho. Vale? Aleshores, si us compreu el joc, el que heu de fer és, teniu dos targes, d'acord? Molt important. Vale? Aquesta és la típica tarja per registrar el joc a la pàgina web de Square, vale? Llavors, aquesta és la guia d'instal·lació, vale? Vale, us veu amb un codi. Que no copieu el codi, no sigueu malparits. Ara estava pensant jo aquí ensenyant el codi. Vale? Abans us expliquen, bueno, que si tal... aquest codi l'heu de... com es diu? L'heu de... o sigui, us descarregueu la demo, us compreu el joc, hi ha un codi
vale? A part del codi de registre hi ha el codi del joc, vale? Per tindre les expansions i tot. Llavors aquest codi el poseu en canjear códigos de la PlayStation Store, amb la demo guardada, llavors automàticament ja us hauria de posar el joc automàticament ja. Llavors ja podeu posar-vos al joc i ja hauríeu de sortir de la versió demo. Això per el que he llegit al fòrum de Final Fantasy, de les respostes que m'han donat més tard, perquè m'ha costat molt trobar-ho. M'ha costat molt trobar-ho, perquè dic, ostres, com passar de la demo a la versió física? Llavors hi ha una quantitat de fòrums per GameFAQs que no s'enteren ni... No, tu pots posar el CD, però que has de desinstal·lar la demo i posar el CD, però després has d'anar a internet a la pàgina i dir que has canviat... No. Això ja... per la Play 4 és molt més fàcil, perquè clar, tots parlen, i també trobem molts fòrums per la versió ordinador, llavors per la Play 4 no hi ha gaire. Llavors això, agafeu, us descarregueu la demo, o si no, si us agrada directament el joc, us compreu el joc i instal·leu el joc. De totes maneres, el joc, l'actualització són els 9 gigas aquests que us descarregueu. Vull dir que descarregar coses ho haureu de descarregar fijo. O sigui, el disco l'únic que us permetrà és guardar datos en el disco que no tingui que guardar... no sé què ha sortit. Us fa una actualitzar. No sé què és, ja ho miraré. Pues això, i abans el codi que ve aquí el canjeeu en canjear código i ja ho teniu, ¿vale? Per pregunta, perquè això sortirà, la pregunta segurament sortirà mateix igual que jo. Doncs bé, jugadors i jugadores, ens hem allargat més de lo normal, ¿vale? És un Twitch una mica així baliga-balaga, però bueno, volia parlar de mi enfermedad mental, que és haver-me comprat el Final Fantasy XIV, ¿vale? Llavors, segurament faré més vídeos de Final Fantasy XIV, potser demà també faré un altre Twitch fent la història, però simplement seguint la història, vull dir que em podreu seguir i podreu seguir-me també pel YouTube. Llavors, sense més preàmbuls, us dic bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores, espero que us hagi agradat aquest Twitch, i si teniu alguna pregunta, una de dos, m'envieu un missatge pel Facebook als jugadors Caldenc, o simplement googlegeu, o sigui, hi ha molts fòrums, però simplement el més complicat era això, de passar la demo a la versió física, que es veu que per Play 4 la gent no s'entrava com fer-ho i no hi havia respostes correctes. Ara ja ho sabeu. Doncs això, jugadors i jugadores, ens veiem pel pròxim Twitch, pel pròxim programa. Espero que us hagi agradat i espero que us hagi donat una opinió més dins de les quantitat d'opinions que hi ha per internet sobre Final Fantasy XIV. Això, simplement Ivo, Tordrim i el Guru, espero que us hagi agradat, espero que no hagi sigut molt toston, i és això, ja està, doncs per vosaltres, el jugador Caldenc amb aquest traje ha jugat a Final Fantasy XIV per vosaltres. Cuideu-vos molt, molt bona nit.